Era d'esperar que els talls de carretera organitzats pels comitès de defensa de la República el diumenge sant portarien conseqüències. El que foren accions de protesta per l'empresonament dels polítics catalans han estat castigades aquest matí a Viladecans, on s'hi ha presentat la Guàrdia Civil a primera hora del matí. La ciutat baixllobregatina ha estat el pal de paller de la investigació i després de diverses hores de registres, la policia espanyola ha detingut a una integrant del CDR passades les 12 del migdia a la plaça de les Palmeres. Rebel·lió i terrorisme, aquests són els dos delictes dels que se l'acusa a la detinguda i que ha portat a la Guàrdia Civil a custodiar-la amb manillada fins a un cotxe no oficial per tal de traslladar-la a Madrid. Clar, és que, o sigui, terrorisme, hi ha d'haver-hi armes, hi ha d'haver una organització criminal. Llavors, clar, això ja és un disparat, o sigui, el terrorisme és el que estan fent ells judicialment al poble. Ens semblen una absoluta aberració jurídica i una mostra més que la justícia espanyola no té sentit ni de la proporció ni del ridícul. Pocs dies després que es prengués una decisió judicial a Alemanya que desmuntava fil per randa tot el relat fals de la violència que suposadament acompanya el moviment independentista, la justícia espanyola no ha aprofitat aquesta pista d'aterratge per reconduir, per rectificar, sinó que es manté tossuda amb identificar el moviment independentista amb violència. Durant tot el matí s'han filtrat diferents informacions assenyalant a la detinguda com a presumpta ideòloga dels plans a seguir del CDR, però en cap cas es pot confirmar aquesta informació. S'ha parlat també d'una segona detenció a Esplugues de Llobregat, municipi on s'estaven realitzant registres paral·lels, però aquesta segona detenció no s'ha produït en cap moment perquè la benemèrita no ha donat amb la persona que buscava. Per la seva part, el cos policial s'ha excusat i ha assegurat que aquest operatiu no atempta contra l'estructura dels CDR, sinó contra persones concretes per actuacions concretes.